Tres mesos l'any, un petit poblat nòmada s'instal·la al Port Vell de Barcelona. És el Circ Reluy, on tots els seus artistes viuen en caravanes antigues com aquestes. Adquirir-les i restaurar-les ha estat una obsessió de la família Reluy des de sempre. Una passió pel circ clàssic que també suposa una major despesa en restauració i manteniment. Algunos llegan en muy buenas condiciones porque han sido muy, muy cuidados de sus antiguos propietarios. Otros llegan medio destruidos y bueno, tenemos un personal bastante especializado en este tipo de faenas, en restaurarlos, en volver a darle vida manteniendo las estructuras y las características originales. A més, el circ dona l'oportunitat a qui ho vulgui de quedar-se a dormir en una de les caravanes. Concretament en aquesta, de l'any 1939, meticulosament restaurada, que funciona com a hotel. Bé, doncs com veieu, aquest és l'hotel del Circ Reluy. Aquesta caravana consta d'una habitació de matrimoni i una habitació infantil per dues persones o per adults. Aunque sean, bueno, caravanas de varios tamaños, grandes, pequeñas, ¿no? Pero la verdad es que no nos faltan las comodidades en general, ¿no? Por ejemplo, tiene, bueno, su baño, su cocina, tiene calefacción, agua caliente, fría, bueno, las habitaciones. Actualment viuen 40 artistes a les caravanes del Circ Reluy. Un dels avantatges: tenir la feina al costat de casa. Ja a punt per poder assistir a l'espectacle.